I've been in your waters, been knocking at your door. Benvolguts, nòvios, familiars i amics, a la festa de casament de Sandra i Samuel. Després de 4 anys, heu decidit consolidar la vostra relació convertint-se en marit i muller. Si ho mirem bé, un matrimoni al fi i al cap és un compromís d'amor entre dos amics que van iniciar un viatge nou junts. I és el que veig en vosaltres, dos persones diferents, amb molta complicitat, que han sabut recolzar-se i sobretot donar tot l'un per l'altre. Ella, com molts sabreu, és un celebrito andante. És la lista de la família. Així, les dos presents, no tant. La noche nos confundía, com a Dinio. I mireu si sap que sempre és lliure de netejar la piscina al mes de juny. Mireu quina data ha escollit per a casar-se i anar-se'n de viatge. Sols podem acabar dient que estem molt orgullosos de tu, per les ganes que poses, per aconseguir tot el que t'has proposat i ajudar-nos quan t'hem necessitat. La leyenda dice que Samuel se tropezaba con la raya de un lápiz. Recuerdan que no había ninguna comida, merienda, cena o almuerzo sin la que no apareciese una de tus samueladas. No eras muy grande de tamaño, pero ya lo eras en otros sentidos. Solamente puedo decirte, Samuel, que he tenido suerte de llegarte a conocer. Buideu les vostres arenes en este recipient per tal d'unir les vostres vides. Este nou símbol aportarà valor a la unió de dues persones que es prometen amor. Per tant, com a símbol del que foreu, sou i sereu, rebeu aquest record del vostre compromís. Sandra, amb aquest anell et fas promesa del meu respecte i estimació. Samuel, amb aquest anell et faig promesa del meu respecte i estimació. Atesa la manifestació lliure i espontània que heu fet de la vostra voluntat de contraure matrimoni i per l'autoritat que m'ha estat legalment conferida, vos declare units en matrimoni i, per tant, marit i muller. Podeu besar-vos.